Hola, molt bona vesprada. La trobada a Paredes converteix Gandia en un museu d'art urbà. Ese és el titular del magasí de Teresa d'avui. Què tal estan? Anem a parlar d'art urbà de multidisciplina perquè aquests són els conceptes que han arribat a la ciutat de Gandia en aquest carrer Sant Ramon, on estem ara mateixa, gràcies a aquesta tercera edició de l'Encuentro Paredes, del qual ja es van en parlar en un programa anterior per contar-nos què anava a passar. Doncs bé, tenien pendent la cita de tornar a este carrer Sant Ramon de Gandia per a veure en què s'ha convertit tota aquesta tota, trobada de l'encuentro Paredes. Eh, amb, recorde que van parlar amb la Cris, una de les organitzadores, i varen dir que, Cris, hem de tornar per a veure com ha quedat tot això. Doncs bé, va ser el 5 i el 6 d'octubre, d'este mes d'octubre, quan diferents eh, artistes de diferents disciplines es van trobar ací, en el carrer Sant Ramon, eh, per a fer coses com aquesta però va haver molta més disciplina, però això és el que ha quedat en aquest carrer Sant Ramon. I, clar, hem tornat i volem parlar amb la Cris i Mamen Bautista, que són coorganitzadores d'esta tercera edició de l'Encuentro Paredes. Mamen, molt bona vesprada. Bona vesprada. Cris, què tal? Com ha ido todo? Genial, de maravilla, ja se ve. Bueno, eh, yo creo que pagáis un, un balance de, de cómo ha ido esa, ese encuentro Paredes, 5 y 6 de octubre, aquí con mogollón de artistas, mogollón de vecinos, mogollón de vecinas, gente que no quería perderse todo ese encuentro, eh, todo ese hervidero de, de arte. Eh, ¿Satisfechas? ¡Guau! Wow. <laughs> ¡Mogollón! Porque la resonancia que está dejando las pinturas y todas las interacciones. Son continuas, no paramos de recibir muchos mensajes y el balance es, ha sido caótico como, como cualquier encuentro donde hay mucha gente, muchos niños. Pero un, ca un caos ordenado. Eh, el caos perfecto que dicen, eso es. Bueno, y lo importante era lo que estamos eh, viendo ahora, que por eso hemos venido, era que quedara en la calle eh, esas obras de arte, de arte urbano, eh, que era el objetivo ¿no? de toda esta creación artística. que ara la gent pot disfrutar i hi ha varietat, verdad? Sí, bueno, així s'ha quedat un museu, com podeu veure, de de, bueno, de de murals, no, de fasanes eh, pintades. I eh, també lo important que ha quedat de l'encontre és que eh molts artistes ens hem trobat, ens hem conegut, hem intercanviat eh moltes experiències i eh, i bueno, que ha passat moltíssima gent per ací. Hem fet un, més o menys una estimació i unes 3.000 persones en total en els dos dies han passat per ací. 3.000 persones? 3.000 persones. Eh, el primer dia pel matí només ja van passar per ací més de 300 xiquets, perquè van vindre tota la primària del Sant Francesc sí. de Borja i van vindre també un parell de cursos del, del Col·legi de les Folles, del Grau de Gandia, i van estan, vam estar fent tallers per a ells i i bueno i després durant la vesprada i durant tot el dissabte pues una afluència de gent que anava venint pues a diferents als diferents espectacles que que van fer de tot tipus i i bueno, molt contents, la veritat. Sí. Bueno, la mitad es que el balas mes que positivo estén bien en algunos de las imágenes, pero que ahora matéis a que es la fasada de la Fundación Espurna... donde hemos comenzado esta charradeta, pero fin se al Teatro Raval y Mesen ya, también edificio y de viviendas particulares, habéis eh, ilustrado ideas artísticas ocupando varias fachadas ¿no? en, en la calle San Ramón, Cris. Sí, en un principio van a ser cinco paredes, pero el mismo jueves por la noche. Hubo una propietaria que dijo: Mira, mi, Yo también quiero. Sí, <laughs> mi garaje también lo ofrecemos. Y entonces esto ha hecho que esta parte de aquí, que la hizo Tony Espinar, que es un artista de Alcira, uh -huh. también se pintara. Y luego un lateral que solo se podía subir en grúa. Uh -huh. Entonces ha sido como que ya, propiamente en el Paredes, han habido creaciones espontáneas. Uh -huh. Eso es lo bueno, ¿no? Eh, que está, está vivo, no está todo tan cerrado y tan cuadriculado, sino que, claro, estamos hablando de artistas, ya conocemos a los artistas, no les pongas jaulas, sino déjalos las puertas abiertas, la mente abierta y que, y que fluya, ¿no? Y de, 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 de eso es lo que ha pasado. Justamente, además el hecho de hacer acciones urbanas en la calle a pie de cualquier persona hace que esto sea de duración incierta. Es arte efímero, por así decirlo, cualquier persona puede venir y tachar encima. Entonces, no damos ideas. No, no, pero es algo que desde el primer paredes tenemos en cuenta, que es, bueno, esto es una expresión y vamos a ver lo que dura. Entonces el hecho de confiar en que cada cual pueda hacer lo que quiera es, es interesante, no hay un límite sí. de no puedes tocar esto. Hmm. Y, y eso con los abuelitos ah. que vino también la residencia no, Miramar no porque era un cuento intergeneracional. Claro. Cuando ellos se pusieron a hacer grafitis, pues era también muy interesante su relación con la pintura sí. y ah. bueno, muy guay. <laughs> Una retroalimentación perfecta, ¿no? Vaya, sí. Bueno, antes me has hecho referencia a una vecina que dijo, yo también quiero que me pintéis la, la fachada. Y hablando de, de vecinas, tenemos aquí a, a Fanny, nos acompañas Fanny, ella es eh, Fanny Botello, ¿no? Sí. ¿Verdad? Buenos días. Eh, buenos días, vecina de aquí, de la calle San Ramón. Sí, vecina. Eh, ¿Qué te parece todo esto? Divino, ha quedado genial, anda un color al barrio, vamos, increíble. Uh -huh. La verdad que está divino y ya sabéis que, que esto ya es se queda para siempre sí. eh, esto ya es eh, vuestro es de todos los de toda la ciudadanía de, de Gandía de aquellos que quieren pasar por aquí por la calle San Ramón eh, y a vuestra calle ya es un referente artístico sí, la verdad que sí gracias a paredes que ha quedado esto divino bueno no sé si esto revaloriza lo, los pisos pero bueno da un toque da, da un toque artístico eh, que es muy agradable y supongo eh, Fanny que esos días cinco y 6, durante todo ese fin de semana eh, daría sería un gustazo no ver ver toda la, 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 el movimiento la actividad ¿no? sí. ha sido aquí una fiesta increíble la verdad que hemos disfrutado gracias a ellos y genial bueno conseguir eh, que los vecinos digan hemos disfrutado cuando había una aglomeración una masificación de gente increíble que no digan es que nos han molestado sino eso ya es una parte importante ¿Queréis que vuelvan? Por supuesto, que pinten ahora este lado de aquí y ya claro. vamos, ya lo que falta Tu fachada se ha quedado por pintar, quieres que, que, que se que apuntarla, ¿no? Pues sí, sí, puede ser, mira, encantada. Pues nada, oye, que dio que faena, no que valió que, que pintó la, la, la fachada. Un mogollón nos están diciendo pintarme la casa y es como, madre mía, esto tiene sí. un proceso interesante detrás, pero Dios quién no. sabe. Eh, Fanny, Gracias ya ponemos nota para que vuelvan en otra en cuarta edición bueno hablando ya del futuro se sabe mmm, la cuarta edición se ha hablado ya dónde hacia dónde iréis o cómo irá o todavía es pronto bueno estamos aún este un... encara en la tercera edición claro pero sí, eh, sí. encara ya a cosas que estén eh, de a eh, que esta semana es la última semana del del crowdfunding que van iniciar per, bueno, és una campanya de micromecenatge per tal de poder eh, autofinanciar el el projecte perquè eh bueno, és un projecte que requereix eh ajuda sí. i el ens ha ajudat i ni han altres entitats, altres empreses que ens han ajudat, han actuat com a patrocinadors. Y bueno, y también busquen un poquito a través de la campaña que ensachude pues, cual sea persona que quiera a colaborar. Uh -huh. Y ni una serie de recompensas, uh -huh. que de, depende del dinero que cada uno voy a posar. Pues, y, y bueno, la página web es uh, Ulule. Ulule, uh -huh. uh -huh. encuentro paredes. Uh -huh. Y ahí cualquier persona desde 5 euros a 500 puede aportar lo que quiera. O sea que estamos aún haciendo la digestión sí, de todo sí. esto. De... No me pongas otro plato, que primero tengo que claro, hacer la digestión. Claro, es una manera también de aterrizar, ha sido tanta historia, ha venido, han venido más de 70 artistas. Sí. Entonces ahora es un poco poder responder con calma, hablar con cada persona, sus sensaciones. Sí. Nos gusta mantener el encuentro de manera íntima, aunque vaya creciendo, pero que el trato sea... Directo, como ahora sí, con sí. Fanny, que nos dejen subir a sus casas a tomar fotos, que sea algo cercano. Sí. Entonces es. eso requiere lentitud. Sí. ¿A poco? Es, es perfecto. Bueno. Eh, ahora disfrutarlo, eh, hacer la digestión, ser un sobrito de Almax y empezar a trabajar para la siguiente edición. <laughs> sin ver. perder el tiempo. A ver, a ver. Disfrutando, pero sin perder el tiempo. Bueno, bueno, eh, bueno. el tiempo dice este graffiti que no existe. Bueno, este mural. Entonces, el tiempo va y nosotros con ellos... Eh... Qué bueno, si todos pudiéramos aplicarnos ese concepto. Bueno, ahí cada día aprendemos. Sí, perfecto. Bueno, seguimos, eh, seguimos en este encuentro paredes, para hacer balance, eh, seguimos en este Carrer San Ramón de la ciudad de Gandía. Seguim en aquest carrer que ha estat escenari de l'art urbà gràcies a l'encuentro Paredes. Ja sabem, ha estat molta la gent implicada en aquesta trobada multicultural i multidisciplinar. Però, clar, eh, s'ha de treballar, s'ha de pintar, s'ha de posar en escena tota la, la idea, però també s'ha de vendre, entre cometes, aquesta idea. I clar, les xarxes socials són fonamentals, la comunicació. Per això, els organitzadors de Cuento Paredes van acudir a l'agència de comunicació Creativados. I així tenim nosaltres a Anna Llopis i a Edgar Frígola, que són membres de Creativados i que s'han encarregat de ser la imatge en la web, en les xarxes socials, d'aquest Encuentro Paredes. Eh, Anna Llopis, molt bona vesprada, Community Manager, i també artista que has participat, has tingut una doble vessant, ha en Encuentro Paredes, eh, una iniciativa curiosa i prou positiva, veritat, Anna? Bona vesprada, sí, la veritat és que sí. Quan va venir Cris a presentar-nos el, el projecte, ens va encantar la idea, eh, pensem que és un projecte cultural, sense precedents, assí a Gandia, i es van implicar tant que al final vaig acabar també d'artista i escrim poemes durant el, la trobada. Sí. Com a community manager, suposo que aquest és es un producte, per entendre'ns, eh molt satisfactòria a l'hora de de crear la web, eh, de crear contingut, dona molt de joc. Sí, la veritat és que és un producte amable, no podem dir. Sí eh, sempre vendre cultura és màgic, no? I en aquest cas és que es juntava un munt de, de disciplines, una, que, que siga un, un producte, eh, podem dir, popular, no? Sí. que naix d'un moviment del carrer, Sí, la veritat és que donava gust. I ahir heu tingut treball, com s'ha plantejat el treball de, de web? Eh, vos vam donar la idea, vau partir de zero vosaltres posant a la taula, o Cris i els seus companys ja tenien alguna idea, com va, es va crear aquest producte de la, de la web? Sempre és una tasca conjunta, tens en compte les necessitats o el que vol el, el, el client en aquest cas i, i ja adaptem, fem el disseny adaptat a, a les seues necessitats. I com a artista en raco racó poètic, també més que satisfeta, veritat, en aquesta eh, trobada intergeneracional a través de la poesia. Sí, la veritat que sí, sempre llegir poesia, la teua poesia és un plaer, sí. i fer-ho en el carrer, que de qualsevol persona que, que passe puga sentir, mm. pues és molt agradable. Van participar Adriana Serlit, Ximo Vidal i Psicofons. -hmm. Encantats de la vida. Encantats de la vida. Bueno, I Anna, eh, comentat en Edgar Frígola, que és el també membre de, de Creativados, l'agència de comunicació, i Edgar, eh, tu responsable, per a bé i per a mal, del cartell, anunciador, un cartell que molt cridaner, no? A veure, antes que res, dir que no sols jo, vinc un poc en representació de l'equip de creatiu de, del departament de, de Creativados, de l'agència, Eh, en este cas, jo principalment em vaig ocupar de que és la línia creativa del lo que és el el cartell, Quins es va seguir unes donar unes pautes, eh, van seguir un poc, van aportar les nostres idees, fins al final a plegar a un punt eh, que diguérem, esta és la línia que volen seguir. Sí. I res, eh, que hagi agradat a la gent que hagi, ha hagi seguit un poc, plasmat el concepte, perquè és un, un oi, no, sí és concepte de grafit i tal, però engloba molt més aspectes que no sol és el anar i pintar una paret. Un aspecte molt més popular, d'englobar el que és el públic a el que és el, el referent de, de l'art urbà, per dir-ho així. A el que sí que, que vos ben clar, que cridar l'atenció ha cridar l'atenció al cartell, que suposa que això és important en parlar de cartelleria, no? cridar l'atenció. Correcte, correcte, clar. Un cartell, al cap fi, té que, com molt bé has dit, té que cridar l'atenció, però té que plasmar una informació i que s'entenga i que a poder ser que siga per a tots els públics, no sols un públic en concret. En aquest cas, tornem a saltar la figura de intentar al públic eh, de peu, de carrer, a un, aspecte a lo millor un poc més tancat, no? que a lo millor no està tan a la vista, està al carrer, està a la vista de tot, però pareix un poc de gueto, no? És intentar trencar les fronteres i dir-li a tot el món que no, que això espera tot el món, que no sol esperar quatre. Sí per a tot el món i ben clar que ha quedat en aquesta tercera edició. Ojalà hi hagués una quarta, no? Ojalà, ojalà. La veritat és que la tasca ha sigut increïble. Estos dies que estàvem així ha quedat increïble el sí. carrer. Jo he convidat tot el món a que vinga a visitar-lo perquè ara ja podem dir que és com un museu, no? A l'aire sí. lliure. Molt bé, Edgar i Anna, moltes gràcies per estar amb nosaltres i, i comentar-vos la vostra experiència en aquest en aquesta tercera edició de l'Encuentro Paredes. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies a vostè. Ja sabem, carrer Sant Ramon, com diu Anna han de visitar perquè això ja és un museu d'art urbà gràcies a la tercera edició de l'Encuentro Paredes i nosaltres continuem en aquesta via de Gandia recorden carrer Sant Ramon han de visitar per a gaudir d'aquestes obres d'art que és el que són eh, multidisciplinar va estar el cap de setmana però ahir es queden estos murals d'art urbà siguem en aquest carrer perquè ja hi ha hagut més gent implicada en aquesta tercera edició de l'Encuentro Paredes estan veient la façana del Teatre del Raval, edifici emblemàtic en este carrer Sant Ramon, que ha canviat completament la seva imatge, gràcies a la tercera edició de l'Equato Paredes, del qual estem parlant avui, en el test de magazine Telesafor. I ja sabem, Teatre Raval, abans, eh, en el programa anterior, quan vàrem parlar del que seria, també vam parlar amb Isabel Cogollos com a membre del Teatre del, del Raval. Isabel, molt bona vesprada. Bona vesprada. Vam parlar de la prèvia i ara anem a parlar de com ha quedat, i ja estem veient-ho. Contest, bueno, la crisi està per allà darrere, però no està escoltant-nos. Esteu contents del resultat o no? La veritat és que ens ha sorprès eh, positivament. Eh, ja nosaltres pensàvem que el resultat seria... Eh, que quedaria molt bé i, i segons anava evolucionant eh, ho hem vist, o sigui, nosaltres era, eh, més o menys la idea que teníem, encara que no podíem triar, sí. eh, però vam estar parlant amb l'artista i, i trobo que, que va encertar la, la idea que teníem. Bé, que va ser eh, durant el cap de setmana, eh, 5 i 6 d'octubre, si no falla la memòria, uh -huh. vosaltres vau estar així, seguint un poc sí. tot el procés de creació? Sí, nosaltres estiguem també ajudant a, en tots els esdeveniments que es van fer i, i bueno, clar, seguint 24 hores, no, perquè tenien que dormir, però sí que vam estar així vora eh, 12 hores darrere de, de observant l'evolució. I ara ja en l'edifici del Teatre Raval ja teniu un altre motiu més que oferir a la gent a banda de, del contingut de qualitat que feu de l'interior a la sala, un altre motiu més estètic per a que la gent acudisca si al carrer Sant Ramon de, de Gandia, no? Ara la nostra idea és un poc que el que hi ha a l'interior es eh, reflectisca també a l'exterior. Eh, tot aquest color, tota aquesta vivesa eh, que pots viure en les obres de teatre i música i circ que fem al teatre eh, o pugues veure ja des de fora. Bueno, así és multidisciplina en lletres majúscules en el Teatre del Raval. Exactament. Molt bé, Isabel Cogollos, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bueno, veiem que eh així tot el món està encantat del resultat de encuentro Paredes i és el moment d'anar posant pues, el punt i final, però Bollemfero, tant menys responsables algunes de les màximes responsables d'este de esta trobada multidisciplinar eh al voltant de l'Art Urbà, així a Sílvia Carrer Sa Ramón de Gandía a aquesta tercera edició del encuentro Paredes. Así, ah, Torrem, mamén y La Cris, que son los responsables de, esta, de este encuentro Paredes, eh, que ensaduta así al Carrer San Ramón para ver estas meravellas de arte Hemos de ir poniendo ya el punto final. Eh, habéis dicho al principio del programa, en vuestra charla, que esto todavía sigue, porque afortunadamente tenemos estos, eh, este arte urbano aquí en la calle San Ramón, Luego también tenemos redes sociales en las cuales ahí la vidilla, la vidilla sigue, ¿no? Continúa. Sí, la idea es ir compartiendo todas las obras que han quedado, cosas que nos van mandando los artistas. Entonces es sencillo, encuentro paredes en Instagram, Facebook y la página web. Mm. O sea que cualquier persona que quiera contactar, que quiera incluso contratar a alguno de los artistas, a alguno de los espectáculos, ahí estamos. Mm. Vamos, sou conscients de tot el moviment que teniu entre mans i el que està donant de sí i el que encara pot donar de sí. Sí, sí, sí. Bueno, és, és, una, és una gran faena, és una gran labor i, bueno, sobretot la Cris, que ha sigut un poc la impulsora d'això. Nosaltres hem anat un poc ahí a, a la part i, i sí, a més, molta gent hem treballat com a organitzadors i com a artistes uh -huh. i, ah. i clar, això, quan estàs en els dos bandos dius, bueno, això és... Ah, això també és una, una doble vessant, eh, un doble camí per a disfrutar, no, no només organitzar-ho, sinó quan ja ho lo tengo tot fet, me deixo llevar com a artista i participo i perquè sé el que tinc entre mans. Sí, sí, sí. Bueno, ho hem disfrutat un munt. Tant, tant organitzant com, com, tocant, cantant, o el que cada un ha fet, no? Molt bé, la veritat que molt contents. Eh, estarem seguint-vos eh, per les xarxes socials, eh, quatre paredes, eh, per veure no perdre, no perdre el, el camí que deixeu, però de moment, així també, és encontre físic amb tot el resultat de la tercera edició de l'Encontre Paredes, així en el carrer Sant Ramon, en la ciutat de, de Gandia. Moltes gràcies. Eh, gràcies ha estat un, un plaer per veure xines. tot el que heu, el que heu aconseguit. Un gustazo. A mí me molaría remarcar que nos han tratado increíblemente bien, todos y todas las vecinas. Los niños también han estado por aquí mucho, y aunque estemos aquí representando, pero hay una tercera persona que es Sento Carbó, que ha estado también al pie del cañón, y tanta gente sí. apoyando. O sea que gracias a bueno, cada una. Perfecto. Nos quedamos con ese mensaje tan positivo del Encuentro Paredes. Moltes gràcies per atendre'ns. A tot Dani. Hasta una pròxima. Molt bé, gràcies. Ja ho sabem. Encuentro paredes que ha ampli d'art en concreta que és Carrer Sant Ramon de la ciutat de Gandia. Era el que la cita que tenien pendent i que avui han dedicat al magàsins de de telesaforia Sabent. Han de visitar el Carrer Sant Ramon de la ciutat de Gandia per a disfrutar d'aquest art urbà que ja es queda de per sempre, així, per a la ciutadania de Gandia. Fins un pròxim programa si a Telesafor. Com ja sabeu, la barra cafallera porta vestint falleres i fallers des de 1970. La seva llarga trajectòria ha fet que any darrere any siguen més els que decideixen acostar-se al seu local del carrer Sant Francesc de Borxo 65 de Gandia i deixar en les seues mans la indumentària regional que lluiran durant les falles i festes populars, sabent que en tot moment el seu equip s'encarregarà de cuidar tot tipus de detalls i personalitzar la seva indumentària dins del rigor històric que correspon. Aquesta forma d'actuar ha portat al fet que la barraca fallera reba en 2018 el guardó del certificat CICTED de qualitat turística en destinació. En els seus 250 metres quadrats d'exposició podràs trobar una àmplia gamma de teles de raió, seda i fins i tot un apartat de teixits exclusius des de la seva col·lecció privada. A més, podràs trobar de cap a peus tots els complements necessaris per al teu vestit de fallera i faller avui la barraca fallera ens porta totes les novetats en colorits i teixits, destacant entre les sedes els colors intensos i foscos on continuen colors com el verd primavera, el borgonya o el petroli, però on també destaquen fortament novetats com el coure, el paladí, el roig gerani, el lagón i el madreselva. Respecte a rajons, la diversitat de tons, aquesta temporada és més compensada entre tons foscos i clars, seguint colors com el brillant, el celta, el vilafranca, el lorca, el petxe o el robí, i destacant novetats com l'acer, l'oasis, el lambro, el bahia i el taurit. en relació als dissenys de les confeccions, a la barra cafallera destaquem en les dones i xiquetes les confeccions del segle XVIII, on predominen els cossos ajustats, amb bares i on, a més de fer-se tipons del segle XVIII, igual que la tela de la falda, també són moltes les que decideixen realitzar-lo en teixits llisos o amb algun tipus de gravat al tot del fons de la falda o d'alguna flor d'aquesta. Per això, la barra cafallera ens presenta una gran varietat de colorit amb diferents possibilitats de gravats. Cal destacar que a poc a poc són més les dones que també van decantant-se per recuperar els tradicionals tipons de màniga llarga negres com a fons d'armari, que a més de ser elegants, estilitzen i permet donar-li molta més funcionalitat al poder combinar amb qualsevol tipus de falda. A més, si portes mantellina blanca, sempre tindràs més real sobre el fons fosc. Per a aquest tipus de xipons, destaquen els rasos, els brocats i els velluts llaurats amb motius florals. En el cas dels homes i xiquets, el vestit de torrentí seguit sent, per norma general, el més utilitzat, ja que és ric en varietat de teixits, colors i acabats, i on cada vegada més són els que trien per els seus xupetins dibuixos xicotets i confecció de xupetins creuats, apostant també per les xaquetes i complements, com el tradicional mocador de capsiga de seda o cotó, i el barret, destacant models com la rodina valenciana, el mig formatge o la montera, ja que tant el barret com el mocador eren una peça fonamental de la indumentària masculina de l'època.